El meu lloc preferit del CosmoCaixa és el que tinc aquí al darrere, el bosc inundat. El meu animal preferit és la capibara. La tinca és el rosegador més gran del món. És un animal parcialment aquàtic i la seva dieta és herbes i vegetació riques en proteïnes. T'agrada la ciència com a mi? Fes el teu vídeo sobre una notícia científica i participa a la web Explica'm la ciència.